Dia a tothom. Com a tinent alcalde de Seguretat, m'és un plaer donar la benvinguda a l'honorable conseller Felip Puig i a totes les autoritats i ciutadania de Salt que avui esteu aquí presents. En un dia com avui podem estar en un acte emblemàtic per a la nostra vila, que és la inauguració d'aquesta comissaria de policia compartida, policia local i Mossos d'Esquadra. Vull agrair l'esforç de totes les administracions i persones que han fet possible que avui estiguem aquí. Moltes gràcies i benvinguts. I ara us passo la paraula al nostre alcalde, Jaume Terramader. Molt bon dia a tothom. Honorable conseller d'Interior, honorables antics consellers del Govern de la Generalitat, excel·lentíssims senadors, diputats, autoritats, delegat del Govern, membres dels cossos de seguretat, Mossos d'Esquadra, policia local,
exèrcit, Guàrdia Civil, Policia Nacional, companys alcaldes i alcaldesses, president de l'Audiència, regidores, regidors... Bé, em deixaré algú, ho sé, però en tot cas, a tots, moltes gràcies i molt benvinguts en aquest acte. El nombre de gent, la presència de tots vostès ja significa i denota la importància d'aquesta trobada, d'aquest acte. És un acte molt important per Salt. Probablement, si no més, un dels més importants que hi haurà en aquest mandat. El fet de la inauguració d'un edifici públic és sempre important. Si aquest edifici públic està destinat a la seguretat, encara ho és més. Personalment i com a consistori, el fet de que sigui un projecte que finalment s'ha complert. Un projecte que va estar consensuat ja l'any 2006, en què totes les forces municipals estaven d'acord en que hi hagués una seu conjunta de Mossos d'Esquadra i de policia local. Projecte que ha valgut la pena i ha calgut perseguir. No ha estat fàcil, hi ha hagut moments en què ha costat tirar-lo endavant, però ha sigut un projecte que finalment avui posem a disposició de la ciutadania. Perquè aquesta és l'importància de l'acte, posar en servei, posar en funcionament unes dependències que no són per nosaltres. És evident que la policia local i Mossos d'Esquadra hi han de treballar millor i d'això esperem uns grans resultats, però en definitiva es posa a servei de la ciutadania de Salt i dels municipis del voltant. Salt és un municipi que fa molts esforços i aquest binomi seguretat i creixement econòmic és important. Avui tenim una pota important, d'altres les hem anat assolint, però de ben segur que en el futur n'aconseguirem més. Seguretat i creixement econòmic són bona part dels secrets de la millora del nostre país. Aquest, penso, és un projecte pioner i crec que té virtuts. Evidentment, en aquests moments, una virtut d'economia d'escala, probablement, però quan es va consensuar i quan es va parlar l'any 2006, les circumstàncies econòmiques eren diferents. Evidentment que ens preocupaven els números, però també és evident que no era la primera prioritat i en aquell moment tots es varen fer d'altres qüestions en què es van desmarçar molts recursos econòmics. Però en aquell moment veiem la virtut que Salt necessitava millorar en seguretat, millorar els seus resultats. I pensàvem que les dependències que en aquell moment i que fins avui mateix doncs han tingut Mossos d'Esquadra i policia local no reunien les condicions suficients per poder tirar endavant i poder funcionar. Per això ens vam plantejar el fet de tirar endavant una nova comissaria. I era un projecte que pensava en el futur i un projecte que en el seu moment doncs, recollit la cita, a vegades doncs, tens l'acostum de, o la mala costum de mirar els diaris de l'època, el 30 de novembre de l'any 2006, en ocasió de la inauguració de l'oficina Salt 70 amb el llavors conseller Joaquim Nadal, oficina de la Llei de Barris, el periodista titulava: l'alcalde proposa fer un projecte pioner, posava entre cometes, i fer una seu conjunta amb la policia local. No sé si les cometes era perquè dubtava de la capacitat que això pogués ser o perquè realment doncs, el sorprenia. Hi ha d'altres llocs on s'està funcionant doncs, com funcionàvem aquí a Salt amb seus paral·leles, però pensat i dissenyat perquè pugui ser, i avui s'inaugura tot, des del primer moment, un projecte comú, policia local, Mossos d'Esquadra, crec que és un projecte pioner. Un projecte que veurem si es pot convertir en el futur en un model de funcionament, i aquí ja no em corresponen a mi, però en tot cas estic content de que sigui aquí on assagem un projecte, m'atreviria a dir que pilot, però en tot cas un projecte pioner de la manera d'entendre la seguretat del nostre país, una seguretat de forma col·laborativa, on evidentment cadascú té les seves funcions. Més faltaria, evidentment cadascú té les seves funcions, però el que finalment demana el ciutadà són uns resultats, i uns resultats cada vegada millors. Es deia que és un projecte de futur i en el qual ens hem de poder mirar allà, tots plegats. Ens interessa a tots un bon resultat d'aquesta comissaria. Comissaria de policia local, comissaria de districte, de Mossos d'Esquadra, en definitiva una comissaria conjunta. Ens interessa a tots, ens interessa en primer lloc els ciutadans que hi vivim.
perquè estem interessats en que Salt sigui un municipi segur, tranquil i que no denoti per cap qüestió respecte de la seguretat més enllà del que fa qualsevol altre municipi. Per tant, ens interessa en primer lloc els ciutadans d'aquest municipi. Però també els interessa els professionals. A mi m'agradaria que venir a Salt destinat com a mosso d'esquadra fos una cosa que alegrés. És que vaig a una comissaria on estan avançats, estan en el primer nivell de funcionament, fan un funcionament diferent i per tant m'interessen. O que algun dels policies locals que decidissin anar a un altre municipi fossin rebuts amb aquell estel que té la persona que ve d'un espai, d'un lloc on es fan coses noves, coses que donen molt bon resultat per la gent. I clar, és que ve de Salt, ve d'una comissaria que és modèlica i que això emplenés d'orgull els professionals, evidentment, dels dos cossos. Posem en funcionament un instrument que és per servir, servir a la ciutadania, no és res més que això. A vosaltres, els membres dels cossos de seguretat, us correspon donar-nos la tranquil·litat i donar-nos la seguretat al municipi. A nosaltres, en aquest cas, fem alguna cosa més, però en aquest cas, ens correspon dotar-vos dels instruments necessaris perquè això sigui fàcil i sigui possible. I a més, aquesta comunicació que ja manteniu encara es faciliti molt més. Les dependències surten del que és ben bé el centre de Salt, però això no suposa en cap moment deixar un buit en el centre. Tot el contrari, se servirà millor el centre del nostre municipi, a l'entorn del nostre municipi, a l'entorn del centre del nostre municipi, a partir d'una comissaria com aquesta. És un estalvi econòmic també, però també demanda uns bons resultats. Segurament assistim al naixement d'una nova manera de fer les coses. Jo m'ho crec. M'ho creia el 2006, quan insistia que hi havia una comissaria conjunta. Pensava que era una bona manera de fer les coses i que a partir d'aquí tindríem una manera diferent que segurament donaria uns resultats millors. Ara queda comprovar-ho, però n'estic convençut que serà així. I deixeu-me acabar amb un capítol d'agraïments. En primer lloc, a tots els que han participat, a tots els que han col·laborat, a tots les persones que d'alguna manera, en un moment o un altre del projecte, recordo haver-me, entre cometes, barallat amb el conseller Pomés, amb la consellera Tura, el recolzament de molta gent d'aquests projectes, barallat en el bon sentit de la paraula, en què fer-los entendre que la comissaria conjunta era una bona eina de treball per Salt. I he fet referència abans amb el antic conseller Nadal, doncs, aquella promesa que gairebé es va complir, que era final de mandat, final de legislatura, hi haurà una nova comissaria de districte. S'ha retrasat 2 anys. De tota manera, ojalà totes les coses només es retrasessin 2 anys i fessin, i al final les aconseguíssim. En primer lloc, deixeu-me agrair a la gent de la corporació, tota la corporació, especialment la corporació 2003-2007, que amb consens, de la mateixa manera que ho va tirar amb consens endavant la llei de barris, també va veure el projecte clar de la comissaria de policia per Salt. I a totes les corporacions, la que va haver-hi abans i la de després, que va posar en marxa la primera part d'aquest projecte. A tots, moltes gràcies. A tots els que van creure, que Manutgers transitoriament diu no serà l'11 perquè serà el 10. Per tant, amb la data límit complerta menys un dia, doncs aconseguim inaugurar aquesta comissaria, que insisteixo, ha de ser una comissaria de servei per la ciutadania i de treball per als professionals. A tots, moltes gràcies. Dono la paraula al conseller Felip Puig. Gràcies, alcalde, per la vostra hospitalitat i també per la vostra companyia. Començo per allà on ha acabat l'alcalde, que crec que val la pena destacar-ho, en moments en els que, òbviament, doncs, com qualsevol societat que doncs, té problemes i que té inquietuds, doncs, les tensions socials, econòmiques, nacionals, polítiques, doncs, es posen més en evidència. No? Aquesta és una actuació d'aquelles que tomba l'orgull de país, no? A observar la continuïtat institucional, on s'han compartit esforços, on hi ha hagut matisos, on els projectes estaven orientats segurament doncs, en un primer moment o en un altre moment doncs, de manera diferent, però que finalment doncs, es concreta i acaba arribant a bon port. No? Recordo les converses amb l'anterior alcaldessa, recordo també, doncs, com ha recordat l'alcalde, doncs, els propòsits i els projectes de l'anterior govern, i per tant crec que avui estiguem tots plegats, i també agraeixo la presència, doncs, evidentment, doncs, de diputades i diputats de tot, de bona part de l'arc parlamentari,
i de membres de l'anterior govern, que li donem aquesta visió del país, que més enllà, i precisament a partir de la diversitat, a partir de les tensions polítiques i democràtiques, som capaços de construir amb un propòsit, evidentment, de servei a la ciutadania. Jo crec que aquesta inauguració, i com que l'alcalde ja ha fet tot el discurs i tot el davall, crec que valdrà la pena només que faci 3 pinzellades. Ens permet observar que el nostre sistema de seguretat s'adapta i és capaç d'adaptar-se malgrat, com veuen i escolten, les dificultats al context econòmic difícil. I que som capaços, més enllà doncs, de, no només de l'austeritat, sinó també dels problemes de disponibilitat pressupostària que tenen avui totes les administracions, perquè l'economia està en crisi i hi ha, evidentment, doncs, una retracció dels impostos i, per tant, dels ingressos públics, en definitiva, no és per gust ni per ganes doncs, que haguem de fer ajustos pressupostaris, que, malgrat això, doncs, posant la imaginació en marxa, removent obstacles, amb la bona col·laboració de professionals, d'empreses, d'institucions, som capaços de trobar resposta. No totes. I per tant, també és una mica un cert compromís d'observar que hi ha, i els agraeixo, alcaldes, alcaldesses, regidors d'altres municipis, on també diran, bé, salsi, bé, intentarem anar desplegant el nostre mapa de necessitats, però és evident que avui aquesta inauguració posa en joc doncs, que l'Ajuntament, que la Generalitat, i que en definitiva doncs, la bona col·laboració de tots plegats, amb els recursos que tenim, som capaços de donar resposta doncs, a les nostres necessitats. En segon lloc, el nostre sistema de seguretat s'adapta també a la diversitat i a la complexitat del nostre territori, del nostre país. Un sistema de seguretat no pot ser homogeni, igual i en definitiva absolutament homologat arreu del territori, sinó que s'ha d'adaptar a les diferents necessitats i a les diferents singularitats. I Salt, com altres territoris del país, té unes necessitats concretes des d'un punt de vista de convivència, des d'un punt de vista de seguretat, des d'un punt de vista de resposta i de proximitat del nostre sistema de policia de seguretat. I per tant crec que també és obvi que avui aquí estem donant una mostra, com deia l'alcalde, de construir un equipament que dona resposta també a unes necessitats singulars de Salt. He vist arribar ara l'alcalde de Bescanó, de Vilablareig, d'Aigua Viva, de Fornells, per tant, un conjunt de municipis, però que amb Salt com a capçalera, en definitiva, doncs, d'una singularitat social i de convivència que tots hem observat en els darrers temps, requereix propostes i solucions també ad hoc, específiques, i la donem. I finalment, si em permeten, doncs, també és una mostra de que estem en un procés apassionant, que estem consolidant un sistema de policia específic del país, que amb la bona col·laboració amb les forces de seguretat de l'Estat, que vull agrair també la presència dels seus representants del Cos Nacional de Policia i del Guàrdia Civil, el que avui estem fent és una definició important amb un projecte que estem ja definint, implementant, i jo diria que ben aviat, esperem també, evidentment, doncs, amb totes les tensions institucionals que això pugui requerir des d'un punt de vista de visió institucional, doncs construir el sistema únic de policia de Catalunya, basat en els Mossos d'Esquadra i en les policies locals. I que amb aquest equipament mixte, i que en definitiva és una prova que jo crec que és la que ens marcarà les pautes a seguir en el futur, doncs construeix aquesta voluntat de tenir un model de seguretat basat en dos cossos que configuren un únic sistema. Mossos d'Esquadra, policies locals. I això és el que avui aquí també, d'alguna manera, responent a les necessitats del municipi pròpiament dites, responent al context econòmic difícil que tenim, però que l'hem d'alguna manera també fins i tot superat, també dona resposta a aquesta visió del sistema de policia de Catalunya, aquesta aposta d'autogovern que el país va fer fa uns 30 anys i que després del desplegament, després de la cobertura territorial, després d'haver arribat a tot arreu del país, ara estem ja en condicions d'anar consolidant i de fer aquesta fase ja de visió integral i que passa, com he dit abans, doncs per la cooperació, per la conjunció, per la col·laboració, per la coordinació, i ho estem fent a través de mitjans tecnològics, a través de mitjans operatius, la signatura del conveni que hem fet anteriorment amb l'alcalde en l'Ajuntament. En definitiva, el que estem fent és construir aquest sistema, que també tindrà una, d'alguna manera, cobertura legislativa, espero, al llarg d'aquesta legislatura, si som a temps, amb un nou projecte de llei del sistema de policia de Catalunya, i que avui pren forma aquí a Salt d'una manera pilot, però que estic convençut que és el camí que seguirem i que en definitiva ens ha de portar allò que és el requeriment últim d'un sistema de policia: garantir la convivència, garantir l'estat de dret, oferir garanties jurídiques doncs, a les persones i a les empreses, però sobretot configurant una política de seguretat que doni resposta en definitiva
a la necessitat i a les ambicions de llibertat dels nostres ciutadans i també del nostre país. Per molts anys, alcalde, i espero que aquesta inauguració sigui, repeteixo, una mostra de que, malgrat les dificultats que tenim pressupostàries o territorials, som capaços de continuar construint un projecte de país en el qual, evidentment, la seguretat en configura un dels pilars fonamentals de la nostra voluntat de tenir autogovern i de tenir resposta i capacitat de decidir. Per molts anys. Nosaltres avui aquí assistint a la inauguració de la comissaria compartida Salt de la policia local i els Mossos d'Esquadra, tenim amb nosaltres a l'Anna Fuster, regidora de Seguretat. Hola, Anna. Hola, bon dia. Què ha significat aquesta inauguració d'aquesta comissaria per Salt? Mira, jo penso que hi ha hagut un gran esforç per poder arribar al dia d'avui i penso que per Salt serà superpositiu. Hi haurà una comissaria amb cara i ulls en el que hi haurà Mossos i policia local i que donaran, bueno, hi haurà més efectius també i que donaran una més seguretat al nostre poble, que és el que interessa. Sabem que amb la situació actual que estem passant de la crisi econòmica i poder tenir una comissaria com aquesta i sabem que des del 2006 que ha sortit la idea, doncs com ha sigut possible poder-la acabar? En principi, a l'altra legislatura ja es va iniciar les obres. L'any passat va ser quan Interior va semblar que sí que apostava per una comissaria compartida, que és el que a nosaltres ens interessava també. I bueno, les obres, doncs mira, s'ha tingut que pagar amb diners de la Generalitat, diners de l'Ajuntament i bueno, i així ja sé que estem en època de crisi, però la veritat és que feia falta unes instal·lacions que tinguessin cara i ulls, perquè les instal·lacions que tenim allà on està ara mateix la comissaria, doncs bueno, és que realment estan molt a precari i estan molt malament.
El conseller Felip Puig ha parlat que la Assal ha disminuït molt el tant per cent de delicte. Què ens diu? Sí, la veritat és que va baixant el número de delictes. El que ens preocupa, bueno, el que ens preocupa ara mateix és l'estiu, vale? L'estiu, les places estan plenes de joves. Ara mateix els veïns de Salt el que els hi molesta és això. Els joves que estan a les places, que el soroll que fan, no poden dormir, però bueno, més que tot són coses incíviques, actes incívics, no són de seguretat, però també estem amb això. Vull dir que sí que és veritat que ha baixat quasi un 18% en respecte a l'any passat i anem baixant, eh? Vull dir, hem anat baixant, no és una cosa d'un any, d'aquest any concretament, sinó que hem anat baixant i ara doncs estem un 18% menys que l'any passat i mira, i ojalà anem per aquí. Perquè amb el temps que estem, amb la crisi econòmica que hi ha i tot, vull dir, realment ens hem d'aplaudir que els números siguin els que són. I la comissaria tindrà alguna cosa a veure amb aquests joves, o sigui, algun programa per a aquests joves de Salt? Bueno, nosaltres estem mirant a veure què és el que realment es pot fer, val? Amb aquests joves. Vull dir que esperem que de cares a l'estiu que ve doncs, no passi doncs, això, dels sorolls que han tingut els veïns, que no podien dormir la nit. És clar que ens interessa que tu, igual que jo, que tothom pugui dormir la nit. Sabem que és un sistema d'autogovern i cap a la independència. També m'agradaria doncs, que ens expliqui una mica això. Bé, si nosaltres no tenim diners i els diners no els podem gaudir nosaltres des d'aquí, doncs jo penso que està bé. Ja està d'acord per la manifestació que hi ha demà, doncs, de setembre? Cadascú a la manifestació irà amb caire del que vulgui, no? D'independència, de pacte fiscal, doncs, per ell mateix o jo què sé, però vull dir que jo penso que és bo anar a la manifestació demà, sí. I si és pacífica encara més, no? I si és, home, jo confio que sigui pacífica, vull dir que aquí realment hagi de fer bretolades i anar en contra d'aquesta manifestació, vull dir que es quedi a casa seva. Moltes gràcies, Anna, i esperem que vagi tot molt bé i que aquesta comissaria ens serveixi als habitants de Salt doncs, a millorar la nostra situació. Esperem que sí. Esperem que sí. Vinga. Moltes gràcies.